Com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a la Rambla d'aquest dilluns. Una Rambla, com sabeu, futbolera. Aquest banderí, que és un dels atrezzos d'aquesta temporada, banderí oficial dels Liniers, tu. Bon dia. Com estàs? Ja ho veus. Josep Maria, en Josep Maria Feliu. Bon dia. En Fèlix Morató i amb en Vicenç Uberni. Té timbre. Us agrada? Us agrada? Té pitu o no, això? No, home. Aquests encara no. Ah, no, que n'hi ha que tenen... Per avisar l'àrbitre. Per avisar l'àrbitre. Per cert, gentilesa, és gentilesa de... Pepe Fos. De Pepe Fos, directiu... Per cert, jo crec que és el Pepe és el degà dels directius d'equips de tercera divisió. El més longevitat de tot el futbol català. Però fa molts anys, el Pepe treballant pel Vilafranca. Aquest banderí, que quan feu algun comentari fora de lloc, pam. Escolta, com ho tenim, això? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Jo sí que pensava, Josep Maria, dic, serem líders. Sí. O sigui, aquesta temporada, divendres, aquesta jornada, aquí han de punxar. Pensaves com jo. Aquí han de punxar. Serem líders. S'han de punxar, com la pilota aquesta, que la tenim punxada. Però després de veure el partit aquest, vaig veure la mitja... Estem parlant de l'Atlético, estem parlant del derbi, per aquí no. Del derbi del Madrid, que es tanca la jornada. Atlético-Real Madrid. La primera part no la vaig veure, vaig veure la segona. Però la manera que vaig veure la segona, si aquest del Madrid no van xutar a porta. La segona part... És que la bona va ser la primera. Per analitzar un partit, primer de tot, s'ha de veure tot. La segona part, per el que... Els gols, no sé com els devien fer, vaig veure el reportatge després, però com és que et digui. Ara, l'Atlètic de Madrid em va decepcionar molt. Un moment, que em diuen des de realització, que ja a primera hora ja els faig que busquin les portades, diuen, home, fem les portades, és veritat, aquesta temporada tenim la novetat de les portades en Eva, les portades dels diaris. Comencem amb la del diari Esport, que dedica la portada, aquí parlem de futbol, però avui, déu-n'hi-do, els Gigantes d'Oro, la victòria espectacular de la selecció espanyola de bàsquet a l'Eurobàsquet contra França. Espectacular, eh? A la que ha tingut... No, no, quin mèrit que té aquesta selecció amb jugadors de l'Unicaja, del València. Déu-n'hi-do contra figures de la NBA. I amb un americà fitxat 15 dies abans. Sí, que li van dir de tot, que van dir de tot i ha acabat sent el millor. Però déu-n'hi-do, això a l'esport. Anem ara a veure l'Esportiu. El diari esportiu en català. Bona aturada. Aquí dediquen la portada, el bàsquet queda una miqueta més petit, i dediquen la portada a Ter Stegen, que s'està reivindicant aquest any. S'està reivindicant. O sigui, torna a ser el Ter Stegen, perquè l'equip juga bé i el porter juga bé. A vegades és una miqueta... I al contrari, no arriba a porta. I al contrari... Perquè no tenia... Aquest és el diari que llegeixo. És el diari esportiu que llegeixo jo. És que, perdona, és el més seriós de tot. El que passa que té les mancances que té, sobretot a nivell de finançament. El TV, o gai? El tercer, l'As, va, perquè estigui content el Fèlix. De pel·lícula, és obvi. El mateix que l'Esport. Fixa-t'hi, per això, fixa-t'hi. Això és curiós per analitzar-ho, eh? O sigui, la premsa esportiva d'aquest país és futbolera al 100%. Futbolera al 100%. A diferència d'altres llocs on no té cap problema amb obrir en base, com per exemple l'equip, fins i tot a Itàlia. Aquí, un diumenge de derbi a la capital, s'obre amb el bàsquet. Es diuen a la mateixa hora, eh? És que la notícia... Però fixa-t'hi, sí, però anys enrere hauria estat al revés, eh? El bàsquet, però hauria estat al revés. Anem a l'última, obrim Gazeta de l'Esport, sempre fem un toc europeu. I aquí, els dos tècnics de dos dels grans italians a la picota, eh? Tant Allegri, entrenador de la Juventus, com Inzaghi, entrenador... A l'Allegri em sembla que ja està fora, eh? Aquesta aturada, que és un període bastant típic per dir, escolta, fem el canvi, tant un com l'altre, els veig en una situació delicada a l'Inter, que és el nostre rival, la Champions. Ja que has sortit amb això del bàsquet, tu, què et sembla? Si el Barça hagués sigut campió d'Europa, haguessin sortit aquestes portades amb els diaris de Madrid? De bàsquet? Pregunto jo, sí. Jo crec que no, jo crec que si el Barça guanya la... El mateix Barça que... Guanya, i de la mateixa manera que si el Madrid... Si hagués sigut el Madrid, una altra història. Sí, però aquí no haguessin sortit, evidentment. Aquí no hagués sortit. O sigui, si el Madrid guanya la Copa Europa de bàsquet... Aquí no surt, aquí no surt. Asi marca, i aquí no. Aquí amb un requadre. Com és evident. Un requadre. Però el que està molt clar és que ningú s'esperava aquesta victòria d'Espanya, que ha fet un campionat molt decent i ha demostrat. Totalment. Les coses com són. Un mèrit espectacular. El que més greu en bàsquet li donessin la Copa per aixecar-la amb el Rudi.
Bueno, que és l'únic que queda. Ja ho sé, ja ho sé. És el capità. Jo t'ho miro amb Barceló culer, que més d'un culer, quan devíem veure la foto aquesta... Però és el capità, és el primer capità. Escolta, ja ho sé, és el Rudi, és l'únic veterano que hi havia. Busquem tres peus al gat, ja, eh? Escolteu una cosa, torneu al futbol, va. Veus un Atlético que surt molt coratjós, molt coratjós, portant o sigui, un Atlético molt de xolo, el xolo Atlético claríssim, però a la primera, pam, i aquí s'acaba la història. Aquí s'acaba la història, tot i que al final, us vau adormir una miqueta i encara hi va haver-hi alguna opció. Com ho va veure? Jo el que no entenc és que de sortida no ho he fet sortir Morata. Per mi és l'únic davant de centre que té l'Atlètic de Madrid. Encara va fer sortir Griezmann, amb tota la polèmica que hi ha. Tota la història aquesta, vull dir que... Això que entra el minut 63, això... Ja ho està arreglat, ja ho està arreglat. Us va sorprendre, perquè és el que dius tu. No, no entenc, però vaja, cosa de... I després els centrals, la parella de centrals. Estan... El Witzel, sí, però el Witzel, que és un migcampista molt bo, me'l posa de central i allà... No, és que, clar, aquí... Sí, d'acord, dius... Qui tenia? Però vull dir una... Però en qualsevol cas va flaquejar per allà al mig de l'Atlético. Amb els centrals va flaquejar, que és un dels seus puntals de l'equip, és una parella de centrals duríssima. El que està clar és que el Madrid va fer un partit superpràctic, li va sortir molt bé. No va ser a la primera part, però va fer un partidàs, la primera part. Sí, la primera part, sí. Va jugar molt bé, va jugar molt bé, va jugar pràctic, va saber jugar. Allò de sempre. Va fer els gols. El Madrid de sempre. Va saber portar el partit, va saber a la seva manera i el va conduir... Perfectament, és que jo crec que... Jo estic d'acord amb això, és a dir, el Madrid va jugar una miqueta, va fer el seu partit a resistir les embestides una miqueta esbojarrades de l'Atlètic, que va tenir les seves ocasions. Per cert, Courtois, als corners, ahir va estar molt espès. Sí, ahir perquè la primera part també... No, no, aquella primera opció... També va ser la... Però, en canvi, la que va fer el gol, o sigui que el partit ja el porta al seu terreny. Estaríem d'acord, eh? Sí, sí, bueno, ja et dic, vaig veure la segona part i vull dir... Però el gol encaixat, per exemple, ell surt amb els punys, passa que el seu defensa li toca, li desvia la pilota. Sí, bueno, però, hòstia... És quan li va a l'ombro... Sí, segons va dir ell, surt a buscar papallones. No, que li toca, li desvia la pilota. Escolta, i abans vau jugar vosaltres? Sí, i el Girona a la mateixa hora. I el Girona a la major, també. I tots dos van perdre. I el mateix resultat 2-1. Però el Girona es mereixia més bon resultat, per mi. Perquè el Girona, veia ara, anava fent saber un mirar de totes les bandes, el Girona es va mereixer més bon resultat. No es mereixia perdre. Crec que va fer un partit més sèrio, poder el Girona, i l'Espanyol estem amb el mateix. Jo crec que a l'Espanyol li costa molt, estem fent uns regals a darrere. Tu creus que aquell passe és el porter, que el porter sort que marca gol, perquè si no s'anava amb una vermella i amb dos partits de sanció, perquè amb el Cubo li fa una patada allà a l'àrea petita, que el deixa estès allà a terra, no sé si ho heu vist, però sort que marca i després tenim la sort que al cap d'un minut empatem i en vez de tornar a començar el partit, tornem a flaquejar darrere i ens tornen a marcar el 2-1 la Real Societat. Jo crec que tenim moltes mancances, i les hem de corregir, i tantes paraules de l'entrenador, però que comenci a fer fets, perquè estem quedant a la cua, estem quart per l'entrenador. No, és que ara estava mirant la qualificació i 17è. En zona Champions, deu ja. Quart per la cua. No, no, tu ve rient. No, encara no he rigut cap vegada, estàs tu rient. Pensa... Només faltaria que riessis tu, de manera que esteu. Que tenim els dos puntals, tant el davanter centre com el porter, que ho han canviat. Amb l'RDT ja n'hem parlat prou i no en vull parlar més. I del porter el trobarem molt a faltar, jo crec que... Els dos fitxatges que han fet de porters, primer aquell cedit de l'Atlètic de Madrid, que vam veure que o canviàvem ràpid, i aquest canvi nou que han fet d'aquest nou porter, jo crec que... I això de l'RDT... Li falta molt de rodatge. A l'RDT, aquest vostre, això porta cua, perquè has de la Junta, la gent que tingui el mallot amb el seu nom darrere, que vagin allà a la botiga, que els hi trobaran... És una mica gent, d'això. Això té a la marinera... Com que ha parlat malament, doncs és una manera... Aquí, com sempre, quan surti la veritat... Quan surti la veritat, ja s'ha... Això no ho havia vist mai en ningú, en cap equip. Sí, alguna cosa. És com si el Barça, allò del Figo, vagin dir, tots els que tinguin el mallot del Figo, que han del Barça, que estrenem el mallot del Figo i fotrem un altre nom. Doncs ben estat molt bé, doncs, eh? El que passa que va amb els calés i el Barça... Són casos molt diferents, eh? Bueno, però vull dir... O sigui, la traïció de Figo, és una traïció amb majúscules. Bueno, escolta... Això d'aquest noi... Però bueno, però més raó, jo... Que amb el del Figo, que aquest és una rabieta. Els socis que tenien la samarreta del Figo ja no van anar a canviar el nom, ja la van anar a cremar directament. Ah, bueno, això sí.
ben vist, ben vist. I aquella època no es, feia, no, o sigui, no es portava encara tota aquesta comercialització de les samarretes, sí. No, ja no, no hi era tant. Duraven, no era durava, tant. Duraven un parell d'anys com a mínim. No, i ja no tenies, o sigui, no hi havia tanta opció de comprar samarretes dels jugadors. Tot just començava. No, no, tot just començava la història aquesta. No, no, però això, la samarreta ara mateix, aquesta del Barça, la de la Creu Sant Jordi, ojo, la que arriba a vendre. Ara, sí, perquè el dissabte vaig anar allà a Can del Barça. Ara diré una cosa que sé que és una mica provocativa. Però, i la blanca, i la blanca, ja, la blanca de l'any que ve. Jo sóc ganes de provocar. Dius, ara no tenim de què, prous problemes que tenim, només va que ens ensenyin la samarreta l'any que ve blanca. Perquè l'any 79 el Cruyff la portava el Cruyff. Allò va ser... El 1979. Sí, aquell partit contra l'Aston Villa, que allò va ser una casualitat que es van deixar... No, perdona, sí, contra l'Aston Villa, va ser una casualitat que es van deixar la samarreta. O sigui, no van preveure que l'Aston Villa anava amb uns colors com els nostres, és a dir, blau amb les mànigues vermelles, i clar, l'arbre va dir que ens confondrem fora, i aleshores no sabien què fer, i van agafar unes blanques, que era el primer que tenien. És que és així, vull dir, la samarreta, segona samarreta del Barça, no ha sigut mai blanca. No té cap sentit ni un anar de blanc al Barça. No, què farem? Sí, sí. Què farem? Que la gent es compri la segona samarreta i tot el Camp Nou ple de samarretes blanques. Aquí. Vull dir, no, escolta, és que són... És de calaix. Així, doncs menys. Ja veuràs les que vendràs blanques. Ja veuràs les que vendràs. No es farà. Joan Maria, no es farà. Aquesta samarreta no es farà. O sigui, han fet el globus sonda a veure què, i no es farà. Segons tinc entès, ja estan fetes, eh? Doncs tindran problemes, eh? Perquè segons ja diu en Joan Maria, ningú no, la, ningú no la comprarà. Hi ha dues vaig, coses... Vaig dues... entendre l'altre dia a la ràdio. Però va ser, compraré una samarreta nova i me la fot aquella blanca allà. Aquí. No, clar. El dia que juguem amb el Madrid, tot el Camp del Madrid. No, ja m'agradarà veure quan allò que fan veure que els agrada. Sí. Oh, que bonica, sí, que blanc, que maca. Hi ha dues coses cada any que són més lletges que l'anterior. Les samarretes del Barça, que cada any són pitjors, i els cartells de la Festa Major. Tanco aquí. Escolta, la samarreta... Tenim ganes de provocar una mica. La samarreta aquesta que ara porten es ven. I està bé. Per cert, que lletja, no parlant de samarretes, que era blanca al principi, també. Que lletja la de l'Atlético. Que lletja la de l'Atlético. Amb aquelles... Amb aquelles... Jo aquella no sé. Però què és això? Sembla no sé, que dius, tio, que els hi fa allò... Sí. Amb el tema samarretes, la Nike les fa horroroses. Escolta, tornem al futbol. L'estricto el tema, eh? Tornem al futbol de les samarretes. Joan Maria, nosaltres passem al Barça, que juguem dissabte contra l'Elx. Dissabte no juguem, eh? Ah, bueno, no, que vam jugar dissabte. Sí. Contra el... Sí, sí, no. Jo ja he entès, juguem dissabte. Escolta, una cosa, no, vam jugar dissabte. Contra l'Elx. Un partit, el típic partit que dius, escolta, aquells partits rutinaris que s'han de guanyar, es guanyen, que es fan rotacions importants, que es fan rotacions, que evidentment no hi ha massa lluïment, però que es guanyen sense problemes. Heu jugat contra l'Elx, contra el Valladolid i contra el Cádiz. On estan? Tots tres. Últim, penúltim i antepenúltim. Què vols dir? Vull dir que heu sumat punts ja, però dir, esteu contra els tres. Bueno, d'aquests tres, contra 10, tres, contra 10. O són tots tres, que no he dit aquesta temporada encara. I contra 10, sí, eh? O home, són els tres que baixaran? Escolta, jo no dic res. Aquesta banqueta aquí davant, que foten caguera. Escolta, calla. Si el dia de l'Elche és igual que juguis en 10, que amb 11, que en 12. Bueno, amb 11 o 20 minuts encara no havíeu marcat, tu, eh? Bueno, és igual, quan tu estàs al camp ja veus el plantejament del contrari. I del manera que tenim l'equip ara, tu ja saps que amb un altre guanyaràs i marcaràs. Que a l'expulsió, que és culpa del Barça, és culpa del delanter, doncs es van tindre que aguantar. Del defensa. Vale, ja està. És culpa del delanter. És igual. El plantejament d'aquella gent no anaves a guanyar un partit ja. Van vindre aquí a veure què passa. I venen a fer el plantejament de sempre, tancar-se i si van caure sona la flauta, però sona la flauta. I si van caure tres, van estar de sort, perquè s'havien pogut fotre 7 o 8. I aquí t'ho vull dir. Què destacaríem del partit? Què et va agradar? Qui et va agradar més? Pedri. Bé, Pedri Barbarià. El Valdé. Mira, ben vist. El lateral, també aquell nano... Valdé, a mi em sembla que el tema lateral, ara sí que ja el tenim, el lateral esquerre ja... O sigui, Marcos Alonso, titular, i Valdé anar creixent. I anar jugant tots dos, perquè hi ha molts partits, anar jugant tots dos. És a dir, ho tinc claríssim, el tema lateral esquerre està claríssim. Que era un problema. De la llisteta, mira, ara és veritat, ho tinc apuntat, hem de parar de la llisteta de Luis Enrique, que déu-n'hi-do la llista. Digues. Doncs el... Mig camp, el Dijon D va fer un bon partidet, no va estar malament. I
escolta'm una van, cosa. Els gols de Lewandowski, el segon... Oh, no. El segon del Memphis... El segon del Memphis... El del Memphis és de... No, ara volia dir una altra cosa, tenim tota l'hora de destacar-lo. És un golaç. El va fer... Recordeu que el va fer allà a Miami aquell dia que vam jugar contra els amics de Julio Iglesias? Sí, recordeu? Sí, que vam dir, home, amb aquest central també el faig jo, però l'altre dia era un central professional. No, és un moviment... I més diu... He pres jugar al carrer. Ho fa molt aquesta jugada. No, és que el Memphis és un molt bon suplent. Molt de futbol sala, això. És un molt bon suplent. Molt de futbol sala. És un molt bon suplent. No pot portar el nou del Barça, és evident que no pot portar-lo, però, en canvi, és un molt bon suplent per anar donant aire amb el Lewandowski, per anar jugant, o per donar aire a altres jugadors. Però, no, em referia a la Lewandowski, que la Lewandowski a mi em sorprèn, perquè és un tio que és quirúrgic. El gol que fa, que dius, home, li queda allà el segon, estic parlant, que li queda, i dius, home, li queda, però, a veure, li queda, exacte, amb una porteria poblada allà de jugada de defensa, el típic xut que xutes i rebota amb algú, i en canvi la col·loca just allò que no hi havia ningú. És l'autèntic delantercentro. És un killer, aquest tio. Per mi, un delantercentro és això, sempre a l'àrea petita per allà al davant, això és un delantercentro, i el tenim. A part que també ajuda molt els altres a fer les jugades. No, és un gran jugador. Però llavors això que parles i analitzes els jugadors del Barça, tu veus alguna mancança? Tu veus algun jugador que no hauria d'estar en aquesta plantilla i que... Jo mancances en veig. Per exemple... El lateral dret d'entrada, el lateral dret, ens falta un lateral dret que sigui lateral dret amb categoria i que puguis fer un centre de defensa. Partits grans, Koundé i Araujo, al centre de la defensa. I el Bellerín, per què no ha fitxat? El Bellerín perquè no hi havia ningú més. I al final van posar Bellerín, que jugarà partidets. Però això no ho ha de fer. No, en aquest sentit la planificació és molt discutible. Ens hem gastat molta pasta i tenim una plantilla que està a l'alçada de qualsevol altra. Però si vas entrant a matisar, doncs és evident, per exemple, lateral dret, mancança claríssima. I després... Jo no sé fins a quin punt, a mi Rafinha, que és un jugador que també dius, com a suplent està bé, fa cosetes, però no oblidem que Rafinha ens vam gastar la pasta que ens vam gastar i que teòricament era el substitut de Dembélé, perquè Dembélé ja no hi era. I alerta que aquí també dius, si ara estiguéssim amb Rafinha com a primer puntal, dius, Déu-n'hi-do. Estem d'acord o no? Però, jo el Rafinha sempre l'he defensat, jo, aquest jugador quan surt allà fa algú. No, ho intenta. La dinàmica del partit canvia una miqueta. L'altre dia va sortir una miqueta i allà, i sembla que no es va canviar una miqueta. Ho intenta. Encara ho intenta, això és important, però... I té una castanya que no t'ho perdis, Que et feia aquesta pregunta per comparant-se amb la plantilla del Real Madrid. Perquè jo estava mirant el partit i els meus fills em deien, és que el Madrid té una plantillassa, és que no li falla cap posició. Té substituts bons que sortien de la banqueta i sortien millor encara. Però jo la veig bastant similar, Jo soc dues plantilles... No, per això preguntaven tu si en veus alguna amb el Barça, perquè amb el Madrid no li sabien veure. Jo, per exemple, al mig del camp, el Madrid té un mig del camp realment molt potent. Nosaltres també, amb un perfil diferent, però també, mira, el partit que serà clau és el partit que ens trobarem tots dos. Perquè jo ahir també, mirant el partit del Madrid, pensava, aquests tios contra nosaltres, a veure com... Perquè són un equip complicat, el Madrid. Sobretot defensa molt bé el Madrid. Això no es destaca gaire. I defensa, o sigui, en aquest sentit... Ahir hi havia un moment a la segona part que es veia com estàvem molt ben col·locats. El Tchouaméni aquest és un molt bon jugador, però nosaltres jo penso... Molt bon jugador. És molt bon jugador. Perquè tu, amb 4 partits, o 8 partits que portem, el paio s'ha fotut a la... Però jo tinc moltes ganes de veure aquest partit. Perquè serà una altra pedra de toc. La data, finals d'octubre, no? Sí, 16 o 16. El 15 d'octubre, si no canvia, el 16 d'octubre, si no canvia, a les 4 i quart. Escolteu una cosa, estem aquí fent tertúlia futbolera. Si no canvia, sí. Sí, al Bernabéu. Tenim aquí tertúlia futbolera. Després de 6 anys, la primera vegada que juguem primer a Madrid. Amb el Joan Maria Feliu, amb el Fèlix Morató i amb el Vicenç Uberni, repassant el que és el món del futbol que ens apassiona. Escolteu una cosa, és Lliga de 2, això, clarament? Sí, jo crec que sí. Clarament, perquè l'Atlético ho veig molt fluixet. En té molt fluixet, o sigui, és un equip que et complica els partits, però no li veus, no és un equip sostenible. Recordeu que altres temporades teníem la Real Societat aquí davant, el Sevilla, on són aquests equips? No, ara tens el Betis. Més el Sevilla que el Real Societat, però no els veus. Però bueno, el Betis... Ja sabies tampoc, però és que ja no arriba ni al mes de novembre, ja. Cosa de dos, clar. No, sí, cosa de dos segur, però aquí tindràs el Betis aquest any, perquè els equips de Pellegrini... Sobretot els segons anys i tot, és on t'ha fet
Jo l'equip que confiava era el Villarreal, jo pensava el Villarreal. Ahir l'empat amb el Sevilla a casa 1-1. Però és que hi ha molta diferència, allò que dèiem de les plantilles. Hi ha una diferència. Al Villarreal se li està notant que està jugant allà. L'Europa League. No, està jugant a... Al camp del Llevant. Aquí se li nota, al seu camp... No, sí que ho sabia, però em sap que deies... Al seu camp, ells fan mal allà. També. Juga a la Conference. O la Conference. I sembla que no, que aquests equips jugar tants partits seguits així, un altre al final ho nota. I què és allò que hem de les plantilles, home? Tu mires el suplent dels suplents d'un equip d'aquests, és titular a qualsevol equip del Barça o Madrid, és titular a qualsevol equip de primera divisió. És normal que sigui una lliga... És que el normal és que sigui una lliga de dos, perquè la diferència és avis. Mal. I clar, de veure el Betis ahir, el Sevilla... I tenen molt de mèrit, Betis i Sevilla i Villarreal tenen molt de mèrit, però la diferència és abismal. Escolteu, Madrid 18 punts, ho heu guanyat tot. Nosaltres 16, Barça, vam tenir aquella punxadeta amb el Rayo justament al primer partit. Una lliga que pot anar tan justa. I després tenim Betis, allò que deies, Betis 15, Atlètic de Bilbao, que és el que marca la Champions amb 13, Atlètic de Madrid el trobem al 7è lloc amb 10, i després tenim el Girona de Zé amb 7 punts, és el que dius tu, va fer un bon partit. Va fer un bon partit. Sí, està competint bé, el Girona. Exacte, almenys competeix. Està competint bé. Home, jo penso que això, jo ho tenia bastant clar, competiria, que no seria un equip d'aquests allò que està allà condemnat d'entrada. I després tenim l'Espanyol 17è, amb els mateixos punts del Valladolid, que és el primer del descens. I ens veu València aquest diumenge a les 2 del migdia. No, aquest no. Vosaltres? No, l'altre, que ara tenim la duradeta aquesta. Aquesta duradeta vergonyosa. Això reprendrà. La Lliga reprèn el dia 1 d'octubre amb el Mallorca-Barça. A 3 dies d'anar a Milà, partit clau contra l'Inter. I tenim un Sevilla-Atlètic de Madrid, interessant. I després l'endemà diumenge, Espanyol-València i Real Madrid-Osasuna. I vosaltres després jugueu a casa amb el Shakhtar, és a dir, ho teniu força fàcil. Tot i que l'Osasuna us pot complicar una mica. De la part alta, contra qui heu jugat? Heu jugat contra el Rayo, contra l'Els, contra el Valladolid... La Real Societat. O Sevilla, la part alta, si està baix. Amb la Real Societat. Eh? Ah, no. Bueno, amb Sevilla. No s'ha jugat contra tothom, però vull dir... Però ja hi jugarem contra tothom. Però vull dir que us ha tocat, està tot mitja baixa. En qui has jugat, tu? Nosaltres estem a baix. Pregunto. Déu-n'hi-do, ja. Contra el Real Madrid. Contra el Real Madrid ja hem jugat. Contra la Real Societat. Contra la Real Societat. Contra l'Atlètic de Bilbao. Si haguessis jugat... Si haguessis jugat... al camp del Cádiz. I tots els guanyem de carrer. Ara diries l'últim, diries l'últim. En què és d'equipar que tens tu. Que equivocat que estàs. I bueno, si vol, ja en parlarem. De moment, 4. El Bilbao va quart i no va més amunt perquè va perdre contra nosaltres. Ara estàs en zona Champions, tu, deixa estar, tu, 4. No, mira, el Valverde està fent bona feina, semblava que no, però... No, el Valverde, per un equip, tipus Atlètic de Bilbao, tipus València, perfecte. Això com Barça li va venir grandíssim, i així ens va anar. I tot això va guanyar dues lligues. Va guanyar dues lligues perquè les hem de guanyar sí o sí, perquè a més a més jugàvem amb els 11 cada dia, i cada dia Messi, Suárez, cada dia, sense dosificar, i clar, la lliga la guanyaves sense voler. I tenies 10 punts i 12 punts d'avantatge en lloc de fer rotacions, perquè et venia la Champions, llavors allà et ventilaven, que és allà on havia de donar la talla. I ara teníem 3 Champions més, i tots aquests merders que hem tingut, doncs mira, te'ls miries d'una altra manera. Amb 3 Champions més, que és el que havíem de fer. Per mi, un dels pitjors entrenadors que hem tingut. L'Atlètic de Bilbao ha aturat l'equipet que té. Però per aquests equips, sí, home, perfecte. Farà dues temporades i ja té substitut a l'Atlètic de Bilbao. Està claríssim. L'Atlètic jugarà a Iraola, que està al Rayo, i anirà a Bilbao. Estem arrencant la recta final ja d'aquesta tertúlia d'avui diumenge amb el Josep Maria Feliu, amb el Fèlix Morató i amb el Vicenç Uberni parlant de futbol. La llista de Luis Enrique. Ara ve aquesta autèntica presa de pèl de la Lliga de Nacions. O sigui, no n'hi havia prou posant-nos un Mundial al mig de la temporada, que això ho canviarà tot. A més, lligueta de nacions. Dissabte, una Espanya-Suïssa apassionant. Apassionant, o sigui, podeu veure qualsevol altra cosa. A l'Ancelotti ahir a la roda de premsa, mira el que va dir, Ja veurem què passarà després del Mundial. No, és que aquesta temporada és un abans del Mundial i després del Mundial. Pot canviar absolutament tot. Ho va dir a la roda de premsa. Això Mundial afecta tsunami, pot ser un efecte tsunami. La llisteta de Luis Enrique. Home, jo et dic una cosa. Jo soc molt de Luis Enrique, però la llista... Ja sabem que el del Madrid, això, ja és a part. Jo ja dic que és a part que... Porta Asensio. Exacte, és que tu fins les porrades que arriba a fer. I porta Alba amb Cucurelles. Sí, el que m'estranya és el del Cucurella que no l'hagi pres. Per favor. I el Marcos Alonso, que aquí ja, mira, li agraeixo perquè així estic més descansat. I el Guillamón? O sigui, el Guillamón no el porta com a mitjà centre, sinó que el porta...
com a quart, quart central. No, la llista, insisteixo, soc molt de Luis Enrique i després les seleccions donen el resultat que donen, però la llista, i després, perdona, perdona, em porta Ferran Torres. I el Carlos Soler, sí, que tampoc juga. I em deixa, fora, bueno. I em deixa fora el Iago Aspas, per favor, sí, que és un tema personal, però, claríssim. Escolta, sí, espera, home, clar, va tenir... espera, però que no porti Iago aquí... Aspas, que és el millor davanter amb diferència sideral respecte al segon espanyol, actualment. Espera que no t'agafi el tio ara el telèfon i cridi el Sergio Ramos. No, no, ja l'ha desemparat. Què dius, home? Ja l'ha desemparat. Bueno, s'ha de lesionar algú, no crec que... I un tercer porter que no el coneix tampoc, que juga a la lliga anglesa. Que no, però, no, però els porters, mira, els porters sí, encara... Sí, encara sí, aquests dos porters... Són dos porterets, bueno. són bastant bons aquests dos porters que ha portat, tenint en compte que els porters actualment, qui tens? Aquí. El de l'Àtia sí. Bilbao. Sí, a mi, i no és massa fiable, eh? No, no. Tampoc és un porter que diguis, com abans que hi havia porters al porter de la porteria, i porters sí, espanyols, sí, sí. Allò, ostres, ara no. Està clar que la llista, va. Escolteu, aquest home... Més coses que tinc per aquí. Sí, sí, Déu-n'hi-do la llisteta, eh? Tampoc serà favorit. Estem ja, per cert, el Degà, el Degà... Ens ho vam deixar la setmana passada que havia guanyat Vicent, sí. I aquesta que ens ho pega 4-1. 4-1 a la Muntanyesa. Tens alguna referència al partit? Jo ahir estava amb el tema Castells i la veritat és que no... No, home, quan et fiques en contra... 4-0, eh? Quan et fiques en contra amb aquest camp, 4-1. No, no, però 4-0 i a l'última hora vam fer... No, no, 3-0, 3-1. Ah, 3-1. Marca Uribe 3-1 i s'acaba camp i ens marquen el 4-1. Però bueno, el camp de la Muntanyesa és un camp qualsevol. Jo el camp de la Muntanyesa... Fica darrere el marcador, tens molt pelut. Jo he sortit, escoltat per la policia, del camp de la Muntanyesa. Amb això està dit tot ja fa molts anys, ja fa molts anys, però és un d'aquells campets complicats. Igual. Sí. Complicats, complicats. En qualsevol, escolta. El que hem de parlar sobre, ara que anava a dir d'això, el públic de les bengales i això, ja heu vist a Europa, quintó de bengales, i deixa que passa. I no passa res. I què passa? No. Que no hi ha sancions. No, com és això? Els nostres amics de l'Inter de Frankfurt. No? Tens tota la raó. Sí. Que estan fent el ridícul. Amb algunes coses filem molt, però, molt... Mira, van treure un bon han canviat l'entrenador i em sembla que porta ple de victòries. Bueno, doncs. Escolteu, mirareu aquest Espanya-Suïssa? El mirareu, sí? Espanya-Suïssa. El mirareu, no? Sobretot. Dèiem això del Mundial. Això sí, dèiem això del Mundial. Realment teniu aquesta sensació que serà una temporada... Perquè ara, per exemple, el calendari és duríssim per nosaltres. No. Joan Maria, això, el calendari és un no parar. Ho trencarà tot aquest Mundial. És terrible. M'ho van passar el calendari que tenim ara. És un no parar. A més a més, hem perdut... Ara ja quan tornis a engegar, ja no pares fins al final de... Però és que, a més, és, en el nostre cas, sobretot vosaltres, perquè el Madrid, perquè el grup de la Champions li agrada un grup que és molt més senzill, evidentment, i no tindrà problemes. Però nosaltres, que és un grup complicat, que hem de... Penso que no hem de renunciar a quedar primers en absolut, perquè amb el Bayern aquí jugant com van jugar i amb una miqueta més de personalitat, que és el que ens va faltar, el podem guanyar perfectament. I a l'Inter el podem allà i aquí. Ho tinc claríssim, però és duríssim el grup, eh? I després tenim partits de Lliga molt complicats, tenim el derbi, o sigui... I després del Mundial, és que és el que l'Ancelotti, és que l'Ancelotti té tota la raó. És una altra història. Podeu estar tranquils perquè la màxima figura de Lewandowski, com que en Polònia no anirà al Mundial, estarà tranquil i aquest el tindreu ben conservat. Sí, però Pedri i Gavi... I aquest és el que ha de tirar endavant el Barça. Pedri i Gavi em preocupa bastant. El portem a Mallorca de vacances. I l'Eric García, perquè aquest segur que també hi va. Qui dius? Eric García. A l'Eric García també. Ja no em preocupa tant, francament. O sigui, jo quan vaig veure la llista d'Eric García, Alba, dic, sí, em porto tots... Piqué també et pots aportar. Però clar, quan començo a veure Pedri, Gavi, aquí és quan dic... No me'ls desgastin. Em diuen que han de plegar, mira. L'Espanyol no ha de preocupar-se per això, perquè Llavors anirem cap amunt. No en té cap, tranquil. A la segona fase anirem cap amunt. Tot el mes sentats tots a cantant. Cuida't. Bon dia. Gràcies, Fèlix. Un que tenia més marxa. Deixeu-ho aquí, demà més rambla. Més seriosa, demà més seriosa. Adéu, vagi bé.